Davant de les sentències, per part nostra, des de la CUP, la candidatura d'Unitat Popular, dos idees: força, amnistia i autodeterminació. Per un cantó, amnistia total. Nosaltres entenem que l'amnistia total només serà possible a partir de la lluita, a partir del treball colze a colze, a partir de la mobilització permanent al carrer. Una mobilització popular sostinguda és l'única garantia de tenir una ruptura, i la ruptura és la màxima garantia d'alliberar persones injustament empresonades, persones injustament exiliades. L'amnistia i l'autodeterminació serà una conquesta que farem al poble. La farem al poble o no es farà. No comptem ni amb institucions, ni amb lideratges, ni amb voluntat política, cap ni una. La clau de volta, la clau que obre tots els panys, la tenim nosaltres, som el poble, i només el poble organitzat és qui té la capacitat de determinar això. Ningú més té potestat de fer-ho. Sou vosaltres, som nosaltres. Avui hem vist tristament com una part de les persones, de les preses polítiques, han estat jutjades i han estat condemnades de forma totalment injusta. No podem oblidar la resta de persones que estan en presó. Parlem de 16 persones empresonades. 16 persones. I si sumem les persones exiliades, estem parlant de 23 persones. L'onada regressiva i repressiva del règim no té aturador. No té aturador a casa nostra, ni la tindrà arran d'aquesta sentència en qualsevol lluita social política que pugui haver-hi arreu de l'Estat espanyol. Per tant, amnistia total. Amnistia total vol dir anul·lar totes les causes, totes i cada una de les causes, de totes les persones que hagin estat jutjades, condemnades, perseguides, detingudes o empresonades per defensar els drets de tots i totes, cada una de nosaltres. Bé siguin el dret a l'autodeterminació, el dret a vaga o drets polítics i socials de tots i cada una de nosaltres. Aquesta amnistia ha d'incloure de forma forçosa un reconeixement i un procés de memòria de totes i cada una d'aquestes persones que estan rebent d'aquesta forma tan absurda, i evidentment cal una reparació i reconèixer tots aquests danys. Per nosaltres l'exercici i el dret a l'autodeterminació van estretament lligats a aquesta amnistia total. No hi haurà amnistia sense autodeterminació, no hi haurà autodeterminació sense amnistia. Fins que no tinguem totes aquestes persones preses, lliures, al carrer, no serem capaços d'alliberar-nos com a poble. No els deixarem enrere, no deixarem ningú enrere, tots i cada un d'aquests presos, independentment de les nostres diferències polítiques, qui són? Són nostres. Ens els sentim partíceps, ens els sentim propis, ens els sentim... Ens els sentim. Em costa i em costarà seguir, però no tinc més remei que està determinat i ferm i fort per tirar endavant. I és el que us demano a tots i cada una de vosaltres. Pel que fa als companys del PSC i del PSOE, que tenim aquí al costat, ells són de la corda del senyor Bramon, són de la corda del senyor Albert Bramon, que el dia 12 d'octubre cridava «Viva Espanya, viva el rei i viva la Guàrdia Civil». La Guàrdia Civil que ens va torturar, que ens va pallissar l'1 d'octubre, que ens va torturar, que ens va pallissar el 3 d'octubre. Només li faltava dir «Viva el orden y la ley». Aquesta és la proposta de diàleg del PSOE. No us enganyeu. Aquesta és la proposta de diàleg del PSOE. No hi ha proposta. La proposta del seu diàleg és llei. Llei i llei. I les lleis es compleixen quan són justes, es canvien quan són injustes, i quan no es poden ni admetre ni complir, es canvien, s'assalten i es desobeeixen. No volem compartir espais amb carcellers, amb torturadors, amb botxins, amb persones que estan executant el 155. Avui
Espanya ha certificat la seva defunció total com a estat democràtic. Mai més Espanya, arreu del món, serà reconegut com un país amb una capacitat democràtica, amb un tarannà dialogant, ni amb una capacitat de decidir. I això no ho hem decidit nosaltres, ho han decidit ells. Ho han decidit ells, des del moment que ens han tractat com ens han tractat. I són moltes les persones, són milions de persones, que no recularem, que no ens arrugarem, que agafarem i tirarem endavant. Pel que fa a la moció, ens empassem el gripau de nou. No ens agrada. Aquesta moció no està consensuada a nivell local. No ho ha estat i no ens agrada quan parla de liderar, de disposar-se a liderar de nou i disposar-se a treballar conjuntament amb el moviment popular. No es tracta de liderar res. El lideratge el tenim, el lideratge és el carrer. El lideratge el vam veure l'1 d'octubre. Ni les reunions ni l'institucionalització va funcionar de res. El poble va passar per damunt, ens va passar per sobre. Ens va passar per sobre, a tots i a totes. L'1 d'octubre va ser el poble qui el va organitzar. I el 3 d'octubre, com està passant avui a l'aeroport de Barcelona. El nostre marc d'actuació és i serà el carrer. No serà l'institució qui ens portarà a l'independència. Ens hi acompanyarà. Però qui l'empenyarà serem nosaltres. L'1 d'octubre ho vam fer nosaltres. Qui va empènyer? Qui va ajudar? Qui va ser-hi? A nivell local, qui va dir d'ocupar els col·legis? Qui va prendre els col·legis? Per damunt de les reunions, per damunt de la institucionalització. Va ser el poble qui es va apoderar dels espais i del carrer, i va ser el poble qui va agafar i va decidir tirar endavant. Per tant, ens emplacem de nou a això. Pel que fa al punt sisè, ens parla d'una assemblea d'electes. Desconeixem què és una assemblea d'electes. Ens agrada molt l'idea, l'idea és molt bona. És tan i tan bona que nosaltres havíem demanat que aquesta eina tan potent i tan poc definida fos guardada. Creiem i creiem fermament que una assemblea d'electes és una de les formes millors de donar resposta. Però això ha d'estar ple de contingut i ha de tenir una estratègia d'unitat. Quan parlem d'unitat, unitat vol dir això, posar-nos tots d'acord i tirar els passos endavant amb allò que estiguem d'acord. I això de nou no hi ha sigut avui. Malgrat tot, avui sí. Votarem que sí, però la unitat és una altra cosa. Quan diem que les coses es fan al carrer, les coses es fan com ara a l'aeroport del Prat. Les coses es fan a través del tsunami democràtic, les coses es fan a través de les marxes que es faran properament. Les coses es fan així. I les coses no es fan com els Mossos ho estan fent ara mateix. Els Mossos no són la nostra policia. Els Mossos no és una policia al nostre servei. Els Mossos compleixen ordres d'un estat que no és el nostre, que és l'estat espanyol. Són treballadors de l'estat espanyol. I els Mossos no estan complint els protocols d'actuació. No van identificats, estan colpejant per damunt de la cintura, estan llançant projectils sense la distància i sense l'angle pertinent. I això està passant ara. Fins quan més passarà això, senyor Miquel Buch? Fins quan el senyor Miquel Buch i aquest govern continuarà apallissant el poble que diuen que representa? Ja n'hi ha prou. I és el carrer. És el carrer on el poble es defensa. Per tant, amnistia, autodeterminació, desobediència i allà ens trobarem. El carrer tot comença i el carrer tot acaba. Salut i república.